Una desena de joves participen en el taller de defensa personal que impulsa l'Ajuntament de Martorelles. L'activitat va dirigida a tots els joves d'11 anys o més i es fa a l'Era Jove. Amb aquest taller, que es farà durant els dijous del mes de juliol, els joves podran adquirir uns coneixements bàsics per defensar-se en situacions que puguin ser compromeses. Els joves aprendran durant aquestes sessions una sèrie de tècniques, però també valors. L'objectiu, sobretot, és que aquests joves que es troben en primera adolescència, que entren ara en aquesta etapa, doncs s'apropin a l'espai, que el coneguin més, que trobin un espai on sentir-se segurs i segures, doncs, per fer tallers com aquest tipus i empoderar-los i empoderar-les, doncs, a moure's, doncs, per tots els espais que tenim al municipi i totes les activitats que els hi podem oferir.